Bon dia. Avui fem el nostre primer programa i hem vingut ací, al Cementeri General de València, un dels llocs més importants per la memòria històrica del País Valencià, ja que ací resten soterrades milers i milers de persones víctimes del franquisme. Avui entrevistem Cèlia Jofre i la seva germana Pepi, qui van perdre els seus dos avis. I per això, aquest primer programa el volem dedicar a Agustí Jofre Capellino i a Frederico Rico Cabrera. Avui fem memòria. Recuperem la memòria d'una de les etapes més fosques de la nostra història i fem un exercici per tancar ferides. Unes ferides que solament fent justícia ajudarem a tancar. La història... Bon dia, Cèlia, bon dia, Pepi, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Els vostres avis, Agustí Jofre i Frederico Rico, van ser assassinats, van morir a causa del règim, de la dictadura feixista que es va establir a l'estat espanyol. Quines són les seues històries? Bueno, pues el meu avi de Cullera, que era pare de ma mare, pues era una persona extraordinària, pacífica, treballador, d'ofici era podador i era de la CNT, era del sindicat. Quan s'acabà la guerra, el feixisme va entrar i s'emportava pues, a totes les persones que s'havien significat pues, per les seues idees. I a ell, malgrat l'edat que tenia, que era una persona major, l'empresonaren i el jutjaren i el condenaren i fins i tot l'afusellaren abans de que estiguera confirmada la condena, això tenim constància, o sigui que era una pressa tremenda per llevar-se del mig a totes les persones que pensaven, a totes les persones que tenien idees i volien deixar el país pues, erm, calb, una calvície ideològica i que per molts anys mai ningú se rebel·lara i així ho aconseguiren, perquè encara ara hi ha molta gent que no vol parlar, que no vol significar-se, que malgrat que se senten democràtics i participen en aquesta democràcia no és fàcil que sentes opinions, m'estic referint a gent corrent de la que convivim cada dia. Va ser molt trist perquè el règim, les persones se declaraven innocents perquè no havien fet cap delicte i el règim exigia que aportaren avals de persones que els avalaren com a que era veritat que eren persones que eren afins a la dictadura. I desesperadament el meu avi demanava a la meva àvia que li fera algú estos avals. Ella no ho va aconseguir. I no ho va aconseguir i un bon dia li enviaren la notícia de que l'havien afusellat i se'n van haver d'anar al cementeri amb ma mare, la seva germana i el seu germà i se trobaren en escenes innervables, amuntonades de morts, assassinats. I aquest record els ha marcat per tota la vida. I a nosaltres també. Pepi, quina és la història d'Agustí? Pues mi abuelo, Agustí Jofre Capellino, va ser elegit primer alcalde democràtic de la Segona República. Era un home gran, molt estimat, una persona de caràcter recte, amant de les coses ben fetes. Entonces s'acaba la guerra i s'emporten a la gent republicana, se'ls emporten i es tanquen. Es tanquen per tot arreu. Total que
és un decret, Franco fa un decret respecte als alcaldes i que en els pobles on no s'haurà produït ningú delicte, diguem, de sang, posaven aixina, pues que els alcaldes quedaven eximits i tornarien a casa en llibertat. Així és que m'abuelo va tornar a casa i la dreta no va poder suportar que estiguera entre ells en el poble. Entonces varen preparar una falsa denúncia que la tingué que firmar una dona catòlica beata. No sabia què és el que li presentaren en aquest paper, li ficaren que havia fet mofa de la religió catòlica, que s'havia disfressat, i aquesta dona va signar. En la denúncia anà a la Guàrdia Civil a per ell i se l'emportaren al quartel de la Guàrdia Civil. Quan li varen llegir el càrrec, m'abuelo va dir que això era fals, que era mentira i que no ho anava a firmar. I li contestaren que ho firmaria a les bones o a les males. Ell va contestar que ni a les bones ni a les males. Entonces el van apallissar. En una vara o en una fusta li apallissaren l'esquena, el tiraren a terra, li varen pegar cops en les sabates, en les botes, li pegaren a l'estómac, que li degueren de produir lesions internes. De fet, d'aquestes lesions ja no es va recuperar. Total, que va estar detès. La família tenia dret a anar a portar-los menjar i roba neta. La filla major va anar i m'abuelo va traure la roba que portava i Matías se la va portar a casa. Quan arriba a casa va veure que la camisa portava la pell, la sang i la carn de les varades que li havien pegat a l'esquena. I ella va dir, això se té que saber. I arribat llavors, la va esposar i a les dones que estaven llevant es va dir, passeu a veure la camisa de mon pare com l'han deixat. I les dones passaren i vegueren la camisa. Se l'emportaren a la càrcel Modelo, malet, malet, malet. Allí no n'hi havia medicines per curar-lo, no el curaren, l'alimentació era malíssima. Passaren uns mesos i m'abuela, el que podia portar-li, li portava. I arribar la vespre de Nadal de l'any 1941, quan arriba i demana comunicar amb el seu home, li varen dir, este hombre está muerto, ya hace 2 días que está enterrado. I ja no li donaren ninguna raó més. O sigui, impunement, mort i a la fossa, tirat, sense taüt i sense res. Així deixaven a les famílies de destrossades. Però seguim lluitant, i no pararem. Com sabeu, per desgràcia encara hi ha gent que no sap on estan soterrats els seus familiars. Vosaltres sabeu on teniu els vostres? Nosaltres sabem que està en la fossa Dècima. L'avi de Cullera sí que té una fossa comuna, però documentada. Té una fossa, un quadrat gran, i està documentat, i encara pogueren posar les famílies taulellet amb el nom, o sigui que està. Però així no, així, si no sabeu l'estructura, així hi havia 7 fosses comunes, però les fosses d'ací eren immenses, immenses, i estaven construïdes cap avall i els apilaven així com les sardines. Clar, passa el temps i què feren? Que damunt d'aquest cementeri
que s'havia preparat expressament per a les víctimes de la dictadura, o sigui, preveniren la matança. O sigui, això, el genocidi se va preveure i varen fabricar i varen dissenyar com es ficarien als milers i milers de persones. Hi ha 26.000 casos documentats. I clar, en aquestes 7 fosses només queda la que ara mirem, la 7ena, però les altres se construïren damunt tot este cementeri. O sigui que estan, clar, estan baix. Per això pensem que és molt difícil la recuperació, que opinem la família que nosaltres tenim el desig de que per lo que va ser el nostre avi Agustí Jofre Capellino, que va ser l'alcalde, que va cuidar del poble, que va cuidar de la seva gent, se mereix la recuperació, no de la dignitat que no la perguerem mai, sinó la justícia de que estigui allí com un testimoni del que se va passar, de la injustícia que se va fer. El que sí que ens agradaria molt és que la fossa que quedara com a testimoni, com a monument, que les altres fosses se senyalitzaren, que per almenys se posaren estels que diguem de marbre, en inscripcions on estan, i que se documentara per als visitants, de manera que se visibilitzara i que se sabera que hi haguera també inscripcions a l'entrada. En fi, nosaltres hem estat en altres països. En França, per exemple, vaig estar en la Provença visitant tots els monuments que hi ha a la memòria històrica després de la Segona Guerra Mundial i la invasió nazi en França, i vaig veure moltíssims monuments de tot tipus en instituts, en ajuntaments, en places, en molts llocs on se rep un homenatge i una informació a totes les generacions venideres per a que sàpiguen que això va passar, perquè el fonamental és que no es repetisca, perquè estem sempre en perill. I també és recuperar la memòria, no? per ajudar per avançar cap al futur, no? Efectivament. Per aprendre. Efectivament. Molt bé, si us sembla, anem ara a les fosses i a veure la fossa, la que queda, val? Vale. I així es va organitzar un acte l'any 2012, no? Que es va fer així amb muixerangues, amb músics, amb intervencions. També es van nomenar les persones que així estaven soterrades. Què és el que preteníeu fer amb aquest acte? Quin era el missatge? El missatge era visibilitzar l'existència de les fosses i fer l'homenatge i sobretot defendre que les fosses, la fossa sèptima, que és el que queda, que és la que estem així, que no la tocaren perquè anaven a construir nínxols. Estaven tan decidits, i això el fòrum, i nosaltres estem molt agraïdes al Fòrum per la Memòria, i considerem que en Parc Salvador ha fet un treball enorme que es mereix un reconeixement molt gran, perquè ella va ser la investigadora que va treure tota la llum. Ara han canviat els governs a la Generalitat Valenciana i a l'Ajuntament de València. Creieu que això pot solucionar d'alguna manera aquest tema? Absolutament, absolutament. Jo crec que ara este govern prendrà les mesures per a consolidar, per a blindar, com diu la Amelia Valcárcel, la feminista, que els drets hi ha que blindar-los perquè a vegades se perden. De manera que en este govern d'ara s'hauria de, jo crec que sí que ho faran, jo crec que sí, blindar que aquestes fosses se queden com a monument històric al que va passar, per a que la memòria se refresque, que això va passar al País Valencià i que estava tot molt... ningú sabia de res, o sigui, la sorpresa va ser menina quan se trobaren en els registres, que això és molt important, que ho conta en Parc Salvador, quan se troben els registres perquè els funcionaris del cementeri ho havien registrat tot exactament. I aquests llibres estaven en un soterrani empolvats allí, ningú sabia,
I ella, investigant, es troba els llibres. I el que va fer, pues, filmar-los fulla a fulla en un equip a base que es donaren compte perquè si no s'hagueren fet desaparèixer i així ja no ha passat nada. I clar, tot això el que està documentat, que està en este llibre, tot documentat, sí. Estan tots els noms, no? Sí, estan tots els noms, però a més estan els dibuixos de com se feien els soterraments. Segurament això ho puc veure una persona i dirà que és un tema que ja està passat, que està desfasat i que hem de tancar ferides, i aquesta frase que escoltem molt també a la televisió. Què li diríeu a aquestes persones? Jo crec que a les persones que diuen que hi ha que tancar ferides, efectivament hi ha que tancar ferides, però hi ha que tancar ferides fent justícia. Hi ha que fer justícia i mentre no s'informe bé a la població del que ha passat, mentre en l'ensenyament la història no aparega realment com va passar i no estiga normalitzat en els mitjans de comunicació el nombrar les coses pel seu nom i no ens facin monolits de a tots els caídos. Quan hi hagué un cop militar en el país, hi hagué un cop militar, no hi hagué una guerra civil, va ser un cop militar perquè hi havia una república democràtica legalment constituïda. I tot això s'ha de saber, s'ha de fer justícia i s'ha de conèixer. I sobretot és per a que no torni a passar. I hi ha que prendre aquestes mesures de que hi hagi una cultura de pau, una cultura democràtica de pau, que s'inspire des del propi ensenyament de les criatures i que ho invadisca tot. De manera que això ja haurem de seguir recordant-ho com una cosa que va passar en contra dels drets humans, que el que es va trepitjar varen ser els drets humans i això no pot tornar a passar. Caure'n pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.